El que veureu aquí no està pactat, no està escrit, no està guionado. Todo puede suceder. Apriétense los cinturones, preparats tots, perquè us vaig a presentar a la companyia de teatre Sense Límits. Tots vosaltres, de ukelele man, Isaac! Silencio que va a tocar el ukelele. Oh, benvinguts al passeig de Cristo cap al fum, que casa meva és casa vostra sempre hi ha. L'home que dibuixa un utensili para tomar café, el hombre con un nombre tan raro como las 1000 caras de sus personajes. És un honor i és un plaer tenir avui aquí a Marià Senyora Pots. Un aplauso! La Antonella Divina. Laia! Ara vais a bailar, chicos. Soy Laia. El hombre que susurraba a los caballos es Matías. Amb tots vosaltres, preparados? La Seti de les Corts, Jordi!